Primer va ser als carrers de Rosario, a l'Argentina, amb la pilota que li va regalar la Cèlia, la seva àvia materna. Després, als camps de futbol del barri, amb l'equip infantil del Club Grandoli. I més endavant, a les categories inferiors del Newell's Old Boys. Un menut Lionel Andrés Messi feia exhibicions amb una pilota enganxada al peu. La seva àvia ho tenia clar. El nen jugaria a futbol. Superava els rivals un rere l'altre i deixava bocabadats tots els assistents. Quan Leo, tot just, tenia 13 anys, va creuar l'Atlàntic per venir a provar sort a Barcelona. Bueno, yo llegué, jugaba en Newell y bueno, me vieron de allá y me trajeron a hacer una prueba de 15 días. Tuve 15 días aquí probando y me volví para Argentina y al mes siguiente me llamaron que había quedado y que vuelva. Bueno, y ahí empecé todo, fue a partir de infantiles. El Barça va decidir pagar-li un tractament amb hormones de creixement que ningú li costejava a l'Argentina. Aquelles injeccions no només el van ajudar a créixer, també li van inocular l'ADN blaugrana. Em van comentar que hi havia un nen que era infantil A, però que entraríem a l'infantil B perquè venia de fora, venia d'Argentina, era molt petit físicament i que entraríem amb nosaltres i que faríem molts partits durant la setmana fins que arribés el tema dels papers i pogués començar a jugar partits oficials. Aquell nen escanyolit d'1,40 m d'alçada era talent pur. Havia fet meravelles a l'Argentina i podia explotar al Barça. El club blaugrana, al costat de nens tan bons com ell, aprendria a posar el seu talent innat al servei de l'equip. I això, que els inicis no van ser fàcils. Després d'esperar molt temps perquè arribessin tot el tema per poder fer la fitxa, el segon partit de Lliga va tenir una entrada molt forta just al costat de la banqueta nostra i aquella temporada ja per mi ja es va acabar. Una lesió al turmell va ser el primer entrebanc en la carrera de Leo al Barça. Primera lliçó per a ell. Si conduïa molt la pilota, corria el risc de rebre les trompades dels defenses rivals. Leo havia de canviar la seva concepció del joc. El camí més ràpid per ell era aquest, l'agafava ell i sí, potser amb 2 o 3 companys va donar una mica de suport i arribava. I si ho feia sol, ho feia sol. O sigui, això no és cap impediment. Després, dintre dels partits oficials, ja entres en una dinàmica que saps que per raons d'equip rival que tapen bé la sortida teva o per lo que sigui, et vas apoyant amb jugadors companys i vas puixant. A més, aquí al Barça, que tenim molts bons jugadors, crec que tot això l'ha facilitat una mica el desgast físic o mental que podia ser en un altre lloc, que hauria tingut que fer més feina, més risc de lesions, perquè aquí, clar, tots els jugadors són bons, o sigui que les patades dels rivals s'han de repartir entre tots. A la temporada següent van ser uns problemes burocràtics amb el seu transfer els que van limitar la participació de Leo amb el cadet B. Cuando me enteré que no podía jugar por los papeles, muy amargado, ¿no? Porque tenía una ilusión grande, empezar el torneo con los compañeros, todo. Y luego, cuando volví a jugar ya de nuevo, pero ya quedan pocas fechas, pero bueno, hay que aprovechar lo que queda y los torneos amistosos, todo, para agarrar ritmo para la temporada que viene. Home, és un nen molt tranquil, molt callat i no se li veu molt, ara més, però allò no se li veu molt quines eren les seves expressions, no? Però sí que és veritat que el xaval, clar, veia jugar els companys i se veia com mig trist, la veritat, no? Però entrenava espectacular. Finalment, al gener del 2002, Messi pot començar a competir sense cap més ensurt. Sí, la temporada pasada he jugado un partido y a los pocos minutos me he lesionado y ahora he vuelto y muy contento. Sí, me falta resistencia, velocidad, sí, me canso de vez en cuando. A ell li encantava jugar d'enganxe, com tots els argentins. Nosaltres el posàvem més d'extrema esquerra, per el nostre sistema ens anava més bé. Ell sempre tenia una certa tendència d'anar allà entre línies, que és on jo crec que ell verdaderament li agrada molt, perquè allà sap que si fa 2 regates ja està de cara a porteria. A Messi li agradava jugar d'enllaç perquè el seu ídol només podia ser un. Sí, a mí, como todo argentino, Maradona. Maradona, ¿no? Como todos los argentinos. ¿No gusta un día jugar allí en algún estadio? Sí, me gustaría jugar algún día con la selección argentina, sería un sueño.
De mica en mica, els somnis s'han fet realitat, però aquell any, amb el cadet B, va ser històric. Ha sigut l'única vegada que un B ha guanyat amb un Barça espanyol. Aquella lliga se'l vam acabar 7 punts per davant de l'A de l'Espanyol. I això no havia passat mai. Normalment sempre guanyava la lliga a l'A de l'Espanyol i l'altre grup a l'A del Barça. Sí, un montón, porque quedar por arriba del Español cadete A es una ilusión muy grande. Segons els tècnics, aquell noi tímid i educat tenia un guant a la cama esquerra. Era reservat fora del camp, però la seva expressió canviava dins del terreny de joc. L'estil del Barça li anava com anell al dit. El futbol base del Barça té un estil únic i que això dona moltes més facilitats als jugadors tècnics. Potser en un altre club proper o en un altre club espanyol, Iniesta, Xavi, Messi, per les seves característiques físiques, potser no haguessin jugat. Perquè si vol un jugador molt fort, que no sé què, no sé quantos, potser no podrien estar jugant. Podria haver passat això, com ha passat amb alguns jugadors. Bueno, el primer recuerdo que yo tengo de Leo es un chico muy joven, muy pequeño de estatura, con mucho pelo, con mucha melena, muy callado, muy formal. Aquesta va ser la primera impressió de l'Àlex Garcia, l'únic tècnic del futbol base blaugrana que va tenir Messi una temporada sencera. Va ser la temporada 2002-2003. Fue un año muy bueno, fue una jornada muy buena donde se ganó Liga, Campeonato de Cataluña, Campeonato de España, con jugadores como Cesc, Piqué, el mismo Leo, Víctor Vázquez, Mar Valiente, Frank Songó, o sea, una jornada muy buena de fútbol base donde la mayoría están ahora en equipos de élite. Tots ells formen part de la generació del 87, però què aportava Messi en aquell equip? Hombre, él destacaba sobre todo en el desborde, en el 1 contra 1, se marchaba con una facilidad tremenda, hacía muchos goles porque pisaba muchas veces, estaba continuamente pisando área y sí que destacaba, pero al igual que lo hacían otros, O sea, igual que Víctor Vázquez, Gerard o el mismísimo Cesc, era de ese elenco de 4 o 5 jugadores donde se les veía diferente al resto, ¿no? Y lo veías en el primer balón que tocaba Leo, ya se notaba que era un jugador diferente. De gols en feia molts i algun partit n'havia arribat a marcar 5. Ell, però, mantenia el seu discurs. Bueno, bien, jugamos bien, desde el primer minuto jugamos bien, tocando rápido y por suerte pudimos meter goles rápido y ya pudimos abrir el partido. Bien, marcamos 5 goles y espero seguir marcando más y nada. És clar que la progressió més espectacular de Leo dins del futbol base del Barça es va produir la temporada 2003-2004 i en un temps rècord, Messi va jugar amb el juvenil B, juvenil A, Barça C, Barça B i va arribar a debutar amb el primer equip en un partit amistós. A l'inici d'aquella temporada, Leo va fer 16 anys i va firmar el seu primer contracte professional. Y bueno, hace unas semanas atrás me llamaron y me dijeron que me iban a hacer profesional y que tenía que firmar. Y la verdad que es una alegría enorme. El havíem vist entrenar, el havíem vist jugar amb el juvenil i creiem que ens podia aportar coses a nosaltres i així va ser, no? Nosaltres en aquell moment estàvem passant dificultats perquè la tercera divisió és una categoria complicada, perquè érem nanos molt joves i et dic que era un any que la categoria era forta i ell doncs, va venir, ens va portar aire fresc i la veritat ens va ajudar molt com a equip i individualment.